Calamanda. Calamanda, tio. No, que vinc. Calamanda, sí. Home, home, i què hi fas tu aquí? Home, com no podia jo estar aquí si estava el nostre president aquí? De pares per mirar doncs, com es pot tirar endavant una escola per disminuir psíquics o físics. M'agrada doncs, poder explicar la història. Resulta Montellà, Montellà. Si l'accent és molt petit. Que a Mataró teníeu moltes fàbriques. Una cosa, l'assumpte Montellà, ha fet un llibre, era bona gent, tant en un moment com un altre. Van matar l'alcalde de Mataró,